La volta al món a peu, dia 120. Això el canvi d'hora em té una mica loco. Avui s'ha canviat l'hora. A les 2 han passat a ser les 3. Per tant, he dormit una hora menys i ara són les 7:30. Això vol dir que de normal avui serien les 6:30. No pensava que sortia el sol tant d'hora. Bueno, avui tenia una mica de jet lag, suposo, amb això. Val, atenció, la imatge, Ahir estava tot això ple de núvols i avui, pum, maquíssim amb els prats verds i les muntanyes nevades de fons, Genial. Bueno, encara no recullo, tampoc hi ha gaire pressa. Vaig a menjar una mica de galetes i amb la calma vaig recollint. Crec que m'he deixat les ulleres de sol dintre la tenda. Sempre intento comprovar tot, però potser m'he oblidat i clar, he ficat la tenda dintre la motxilla a saco i estan les ulleres de sol a dintre. Suposo que les hauré de treure després. Doncs encara hem tingut sort, perquè el pagès està aquí al camp del costat, literalment. No sé a quina hora ha començat, però ens podria haver pillat. Tampoc ha passat res. Bueno, jo estic al poble, just aquí al costat. Havia acampat aquí al costat. I m'he trobat un home que em parlava en grec i en alemany. Bueno, molt simpàtic. M'ha indicat on estava la cafeteria del poble. Ui, hora d'anar a missa. No sé si està obert. Vaig a provar. Ah, sí. Sí que està obert. Esmorzar fet, cafè fet, vídeo editat i comencem la ruta 10 i pico. La intenció és anar cap en direcció a un poble que es diu, una ciutat que es diu Larissa, on demà, en principi, creuem els dits, he de recollir un paquet. Dic creuem els dits perquè encara no m'ha arribat. És un paquet important, ja us diré el que porta. I, clar, si no arriba demà, jo el que hauré de fer serà esperar o seguir, després tornar enrere i després haver de tornar un rotllo. En qualsevol cas, m'interessa arribar a prop i demà estar allà per recollir el paquet. Veurem. I el camí d'avui què? Doncs hi ha una espècie de carretera de servei o carretera secundària al costat de l'autopista que, doncs, home, no serà la més maca del món, però serà còmode per seguir tirant. Bueno, primer incident del dia amb gossos. Portàvem uns bastants dies tranquils i aquí hi ha una espècie de, bueno, de nau o el que sigui que té bastants gossos. N'hi ha com, no sé, mira com venen, Ho estava explicant perquè, mira, no, vale, ja està. És que ha passat, Mira, no m'ha donat temps. N'hi ha uns quants que estaven darrere la tanca i hi ha uns quants que estaven fora. Per què? Perquè el propietari d'aquí just havia arribat avui, havia obert la tanca i, bueno, els gossos han sortit. Llavors en surten 3 gossos, un d'ells gegant, no sé si l'esteu veient. Mira, estan aquí darrere meu, No em giraré perquè ja he passat la finca, m'estic allunyant. Doncs clar, no em dóna temps a gravar. Perquè surten ja disparats cap a mi, trec l'ultrasó i jo, sense mirar-los a la cara, perquè això m'ho heu dit molts, que no els mira a la cara, ok, és igual, no sé si és molt important, però ho he fet. I apunto l'ultrasó cap a ells. I, ostres, sí que ha funcionat. Ha sigut instantani, N'hi havia 3 i han deixat de bordar i s'han començat a allunyar. Estaven potser a 2 metres i amb això és que ha funcionat. Espectacular. Bona compra de moment. Actualització les 2:40. Es nota que avui és diumenge de Rams. Aquí suposo que no es celebra, perquè hi ha molt menys trànsit. Vaig per aquí pel costat de la carretera i
passa amb pocs cotxes. Hi ha una cosa que no estic ensenyant aquests dies, que són, em trobo gossos atropellats, ja sigui enmig de la carretera o al voral, i clar, això no ho ensenyo, me'n trobo de mitja un al dia, i realment fa pena, perquè clar, aquí jo m'estic queixant del problema que tinc jo amb els gossos, que clar, em venen, en salten, pot ser perillós, però realment el que passa aquí a Grècia, les principals víctimes són els gossos. Tot això que passa de gossos perduts pel carrer, gossos que estan a la finca, amb la porta oberta, doncs que surten i passa el que passa, que els atropellen. I això per què passa aquí a Grècia i no passa a altres països? Doncs, a veure, pel que m'he informat, aquí a Grècia té una cultura que els hi fan com pena als animals i no els volen castrar, els gossos. Tenen aquesta política, bueno, política personal, i clar, es pensen que els estan ajudant, però en realitat no. En realitat no els estan ajudant perquè el que fa és que els gossos tenen fills, però els fills, clar, no es poden cuidar tots i acaben sent gossos de carrer, i a més els gossos de carrer els alimenten. I clar, això fa que encara es reprodueixin més, i és un problema. Es veu que les protectores estan totes desbordades, que no caben més gossos a les gosseres, i passa això, que estan enmig del carrer. I bueno, això es veu que passa des de fa molts anys i ningú fa res. La gent mira, els polítics o el que sigui, la gent mira cap a una altra banda i no soluciona el problema. I llavors passa el que passa, que si tu mires, fiques dog attack gris, doncs veus que hi ha gent que l'han matat, grups de gossos de carrer, famílies que han sigut atacades, nens que han acabat a la UCI, coses així, i això només de l'últim any. Vull dir, no t'has de remuntar a fa 10 anys per aquestes coses, això passa de manera sovint. Tot això són granges, camps, plaques solars, moltes. Ni res, hi ha algun poble molt petit, abans he passat per un, però no tenia res, no tenia ni supermercat. Ara estic aquí a una benzinera, a veure si tenen algun refresc o alguna cosa, no sé, per a una estona també, no? Acabo d'arribar a un petit poble anomenat Farcadona, nom curiós, i no he estat mai als Estats Units, però m'imagino així. Carrer molt gran, sense aceres, amb els semàfors així una mica penjant, sense rotondes, i molt d'espai, molt de verd, cases unifamiliars. Me l'imagino així. Actualització, les 5 de la tarda, un dels dies més monòtons de la volta al món a peu, he de dir. Especialment perquè les últimes 2 o 3 setmanes havien sigut... Mira, des del principi d'Albània havíem tingut bastanta acció, ja sigui pel tema dels gossos, per tema de les ciutats boniques que havíem vist, zones de muntanya, Alta Catarapàs, tot plegat. Hi havia hagut bastanta acció i avui és com pla. He de dir que el paisatge està bé, perquè a la llunyania es veuen aquestes muntanyes verdes que van ondulant, sense arbres, així, amb herba. Està bé, però clar, és tot carretera. Però bueno, està bé perquè no és carretera amb cotxes, passa un cotxe cada 10 minuts. Bé, he vist un cartell que posa d'aquí 2 quilòmetres una estació de servei, on potser tenen també cafeteria o alguna de menjar. M'aniria bé. Molt bé, doncs m'he menjat aquesta espècie de pasta fullada amb espinacs i carn a dintre. Són les 6. Diríem, home, ja toca acampar, doncs no. Canvi d'hora, queden 2 hores de sol encara. Seguim. Actualització a les 7:10. Ja el sol s'ha anat rere les muntanyes i segueixo caminant per aquesta carretera de servei. Queden uns 40 minuts, 50 perquè se'n vagi el sol. I com podeu veure,
aquí tots són camps, però hi ha camps i camps, no? Hi ha camps que et donen oportunitat perquè t'amaguis, perquè hi ha com les separacions amb esbarzers o amb arbres o el que sigui. Aquí és molt obert i demà és dilluns, demà probablement la gent vingui a treballar. Bueno, algú trobarem, sempre trobo alguna cosa, mai arriba el dia a l'hora d'anar a dormir i dic, ostres, no sé què fer. Allò què és? Una muntanya amb moltíssima neu o un núvol? Home, sembla una muntanya, no? Però estava mirant el mapa i no em semblen que tingui una altura tan gran aquestes muntanyes d'aquí com per tenir tantíssima neu. No ho sé, veurem els propers dies, a veure. El camp és superobert, com dic, hi ha bastantes poques opcions. Vaig a ficar-me per aquí a veure què trobo. Avui, malauradament, no em podré amagar gaire, crec. A veure, just aquí, 2 segons després de l'altre vídeo, tenim això d'aquí. Ui, aquesta capsa, això és d'abelles, veritat? Només n'hi ha una, cosa que és estrany, perquè normalment n'hi ha bastantes, però crec que és un tema de les abelles, veritat? Què faríeu? Em quedaria aquí? Diuen que les abelles no fan res, no? Home, el lloc és pla. Em veurien des d'allà, però molt raro que vingui algú per aquí. Investigaré un pèl més. Allà tenim les abelles i aquí tenim com una espècie de sot amb un arbre molt maco. Està l'herba un pèl alta, però podem provar sort. No m'agradava aquell lloc. Hi havia massa poc espai per posar la tenda. En canvi, aquí sí que hi ha espai. Aquí estic al costat de la pista aquesta que porta als camps. Bueno, doncs res, doncs si ve el pagès li diré hola. Hello, calimera. Està el terra sec, no sé si això és bo o dolent, però plantem. Avui resum de peu, no tinc ganes de sentar-me aquí. 37 quilòmetres i pico, 2 cafès, 2 refrescos, no he parlat amb ningú, incidents amb gossos, un podríem dir un, el que us he ensenyat, la resta ha sigut... M'he trobat 5 gossos en un moment que estaven a l'altra banda de la carretera, però eren molt petits, o sigui, feien gairebé risa, saps? Vull dir, no s'han ni apropat, perquè és que eren tan petits que feien gràcia. Però sí m'han començat a bordar a sac, I bé, de diners serien 5 euros de l'esmorzar, 1,5 de la Fanta i 4,5 del dinar, bueno, el berenar aquest a la benzinera aquesta. Per què tinc la tenda així? Perquè així no la puc obrir. Per què tinc la cremaria a l'altra banda? Si tinc el carrer aquí, no? I aquí hi ha com unes herbes altes. Aquesta tenda es fa una forma, com se li diria, trapezoidal. Trapezoidal és més ample d'aquí, llavors el cap sempre va aquí. Llavors, sempre has d'intentar col·locar-la de manera que quedi alçat d'aquí, perquè tu no pots dormir amb el cap més avall de les cames, et puja la sang al cap i no pots dormir, és molt incòmode. Per tant, primer has d'anar mirant a veure on està més alt o on està pla i llavors plantar-la adequadament. Ui, llavors, toca mirar cap allà. Avui fem foguera, que feia temps que no fèiem. Tenim una pregunta que és: amb quin sabó rento la roba quan la rento als hotels, apartaments, hostels, etc. Perquè diuen que normalment no hi ha sabó. Sí que hi ha sabó, normalment donen sabó de mans. Jo tinc un sabó, porto una pastilla de sabó amb mi, que la vaig comprar a Sant Feliu de Guíxols i encara la porto perquè gairebé no em faig servir, perquè quan arribo a l'hotel sempre hi ha un sabó de mans o un sabó de dutxa, sol haver-hi alguna cosa, i amb això ho rento. I segona pregunta és sobre Pakistan. Ja faré un vídeo sobre la ruta que vindrà a l'Àsia, ja el faré, no em preguntem molt, però sí que aquesta part em fan 2 preguntes, no? Una és el tema del Kashmir, que és al nord del Pakistan, que és una zona en conflicte. Bé, independentment de si és conflicte amb la Índia, no sé què, no sé quantos, hi ha gent, i s'ha fet, i es pot, que ha anat caminant des de la frontera amb Xina, que és el nord de tot, fins a Islamabad i després a Lahore i creuar per Índia. Això s'ha fet, i es pot fer, en principi. A Pakistan, en general, per lo que he vist, et posa una policia d'escolta.
encara que vagis caminant, tens un policia darrere amb el cotxe. A vegades et ve i a vegades no, pel que he vist. Bueno, pot ser bastant graciós. I després, la segona pregunta és el tema de la guerra. Clar, hi ha una guerra que va esclatar ara fa poc de Pakistan amb Afganistan. És una guerra que no està sortint als mitjans, perquè clar, tothom està més enfocat en l'altra guerra important que està passant ara mateix i això està oblidant la gent. La realitat és que no sé molt bé si és una gran guerra o si estan les fronteres tancades, en què afecta, tal. Ja em preocuparé més endavant quan comenci a plantejar-me aquestes coses, no? Però clar, Afganistan i Pakistan, on junten més els territoris és al nord, llavors, si està tancada aquella frontera, doncs, allà tindríem problemes. I després aprofito aquestes preguntes per preguntar si hi ha algun expert a la sala, algun expert, ¿vale? No algú que busqui a Google en 5 minuts, el tema de, per passar de Tajikistan a Pakistan, hi ha un petit tram de la Xina, de la zona de, com es diu? Bueno, dels uigurs, val? Aquest petit tram de la Xina és una zona especial que crec que necessites un permís especial, especialment frontera terrestre, tal. Hi ha algú que tingui idea de com aconseguir això? Si no, potser m'hauré de posar en contacte amb una empresa especialitzada que tramiti visats o permisos especials o preguntar a una ambaixada, suposo. És un tram que no sé molt bé. Jo sé que l'australià que està fent la volta al món a peu, que va en sentit contrari, l'Alexander Campbell, va passar aquella zona. Diràs, pregunta-li a ell. L'he preguntat alguna vegada alguna cosa per Insta i no m'ha contestat perquè deu tenir moltíssims missatges. Bé, en fi, això és tot. Demà més. Bona nit.